Amb el pas dels anys, les associacions de veïns han passat de ser simples entitats gestores de la realitat d'un barri a potents grups de pressió davant dels governs municipals. A Terrassa, més de la meitat de les associacions de veïns estan agrupades en una federació, la FAP. Des de fa 3 setmanes, el nou president de la FAP és Ramon Clariana, molt vinculat a l'Associació de Veïns de Poblenou, Zona Esportiva. Avui, doncs, al Quarto de Reixa, parlem del moviment veïnal amb el president de la FAP, Ramon Clariana. Senyor Ramon Clariana, què tal, com estem? Hola, perfecte, bona tarda. Benvingut en aquest Quarto de Reixa per acostar-nos una mica al moviment veïnal que cada cop veiem que s'està convertint en un agent més de cara a la vida diària dels ciutadans. Bueno, d'entrada, enhorabona pel nou càrrec que assumeix, no sé si enhorabona o una mica bueno, acompanyar-lo. Una mica, quines seran les prioritats del seu mandat que ha començat, de fet, fa 3 setmanes, com dèiem? Bueno, en realitat no és que hagi començat fa 3 setmanes. Com a president sí que ha començat fa 3 setmanes. Però en realitat, o sigui, el nostre mandat va començar a mes d'abril de l'any passat, quan realment hi va haver per l'acció de nova junta, i llavors pues, jo vaig entrar com a vicepresident, no? Llavors, ara sí que començo com a president. Però d'alguna manera, el que farem en l'any que ens queda, i hem demandat, perquè se'ns va escollir per 2 anys, és evidentment fer una feina en la bona línia que entenem que estem fent, realment. Perquè hem de dir que el senyor Ramon Clariana el que ha fet és substituir Emiliano Martínez, que ha hagut de deixar la presidència de la FAP per passar a formar part de la vida política activa municipal i formarà part segurament de la candidatura a Terrassa en Comú. No se sap ben bé quin lloc de la llista, o sí que serà el candidat d'Iniciativa, i una mica de retruc és quan li ha tocat a vostè. El fet de passar de vicepresident a president, de moment, en aquestes 3 setmanes, què li ha implicat? Quins canvis li han implicat? El que implica és més responsabilitat i, evidentment, més feina. Això no hi ha dubte. Feia moltes coses, ja estic fent moltes coses a nivell tècnic, a nivell de la federació, però bueno, no és el mateix estar a comissions tècniques que certament assumir, o sigui, la representació, pues, en primer terme de la FAP, no? Per tant, més responsabilitat i més feina. Vostè deia que continuareu una mica, que de fet el mandat era de 2 anys, però ja veniu de l'any passat. Prioritat número 1, quina serà? Quina és? És que són les mateixes prioritats que hem estat fent durant aquest any. Essencialment, les prioritats han de ser necessàriament socials. Esclar, estem patint una situació realment econòmica molt adversa, social econòmica molt adversa, i realment les necessitats de les persones són moltes. Esclar, parlem evidentment de l'atur, un atur desmesurat en aquesta ciutat, parlem dels problemes de vivenda, parlem dels problemes que hi ha de retallades sanitàries, que parlem d'una educació, que també hi ha problemes d'inversió. Esclar, tot això són temes que no és que ens afectin com a ciutadans, perquè els veïns, el que som és ciutadans. Clar, perquè en aquest sentit les prioritats de les associacions de veïns i de la federació, evidentment, en aquests últims 5 anys han canviat radicalment, no? Tots aquests temes que vostè ara està comentant, fa 6 anys no se'n parlava, les associacions de veïns tenien altres prioritats, no? Això els ha obligat a haver d'aparcar altres projectes o prioritats que tenien a mitjans dels anys 2000, per entendre'ns? Home, ha canviat una mica els objectius, però no obstant, els anteriors objectius els mantenim igual, eh? Perquè, o sigui, el que diferència la relació de veïns d'altres entitats, i evidentment la federació, que és la suma d'això, que són molt transversals. O sigui, si es fixa, realment, o sigui, una entitat determinada normalment fa un tema sectorial. No dic noms, però tot es dedica a un sol tema. L'associació de veïns tenim l'obligació de dedicar-nos a tots els temes, i ha sigut sempre així. O sigui, parlem, el que hem parlat, parlem des d'educació a sanitat, a pot ser cultura, pot ser urbanisme. Ocupació. Ocupació. Evidentment, ho fem tot, seguim fent tot a la mida de les nostres possibilitats. El que passa és que, clar, la situació ens obliga no a un replantejament, sinó certament a dedicar-nos molt més del que era normal fa 4 o 5 anys a les prioritats socials. Perquè, clar, d'una forma, jo diria que força
agolpidora, realment la crisi el que està fent és fer perdre molts drets a moltes persones i afectar negativament la vida de moltes persones. Clar, com a ciutadans que som, no, o sigui, nosaltres no podem ser insensibles a això. A Terrassa hi ha 37 associacions de veïns, però federades n'hi ha 21. Ara aquí teníem la llista, o sigui, hi ha 21 federades i 16 que no estan federades, entre les que no estan federades Montserrat, Roc Blanc, Sant Llorenç, Sant Pere, Saclavín, El Centre, Antic Poble de Sant Pere, Can Palet de Vistalegre, Vilardell. Per què n'hi ha que estan federades i n'hi ha que no? Qui determina? Evidentment, cada associació de veïns és lliure de fer-ho, però en funció de què, es federen o no. No és, o sigui, en aquest moment és cert que hi ha 16 no federades, però també una característica ben diferencial, ben especial, és que la majoria dels que no estan federades ho han estat. O sigui, és més, inclús hi ha hagut presidents de la, FA que ara estan en associacions no federades. Vull dir, per què provoca això? Bé, tampoc jo sóc aquí per valorar-ho, perquè en primer lloc jo només fa 3 anys que estic a la FAP, no? Però poden ser temes molt diversos, però temes evidentment interns. Cada entitat evidentment és soberana i no oblidem que no sols actuen els presidents sinó que actuen les juntes i llavors bueno, són criteris. Són criteris diferents que poden tenir sobre la necessitat d'estar federades, la necessitat o l'oportunitat d'estar federades. En el determinar de si ens federem o no, clar, això potser el que fa és tancar més l'entitat, perquè potser el barri que representen sí que li interessaria estar federat amb les altres, però clar, és una decisió d'una junta, no? Clar, però no oblidem que una junta també es deu a una assemblea, perquè realment som un funcionament absolutament democràtic. Clar, l'estructura del moviment veïnal fa que les juntes convoquin una assemblea mínim anual i per tant s'explica les línies d'actuació amb els seus socis o veïns. Esclar, per tant ve determinat per la voluntat realment de qui participa a cada jove. Ja dic que n'hi ha que no estan federades que sí que ho estaven. Hi ha altres que no ho estaven, ara ho estan. Però la decisió, en tot cas, pel que diu, l'ha pres una assemblea, no una junta. En principi l'assemblea ho tindria que ratificar, això. Per tant, això no. En principi. De totes formes, de les 20, de les 21 que són ara, també hi ha barris molt diferents, no? Hi ha Can Aurell, hi ha Guadalhorce, hi ha barris molt diferents. El fet de federar-se, com es gestiona aquesta diversitat? Perquè la problemàtica que hi ha a Can Aurell, per dir-ne alguna, serà molt diferent de Guadalhorce. Com es gestiona aquesta realitat? Bueno, més que gestionar la realitat, és realment es té que entendre què és la FAP, com està organitzada i quins són els seus objectius generals i no parcials. Esclar, realment, la FAP estem per coordinar interessos generals, més que sectorials. Llavors, esclar, cada això de veïns en el seu àmbit territorial té problemes molt concrets, perquè tal com dius, és cert que les característiques de cada barri són molt diferents i també les realitats socioculturals, inclús de població, són molt diferents. Clar, per tant, cada associació de veïns té les seves característiques territorials i els seus problemes territorials, que evidentment gestiona ella. Faltaria més. Llavors la federació el que fa és agafar els grans temes de ciutat, els temes generals, amb una visió general, no una visió sectorial. I el que fem és que si realment hi ha una associació de veïns federada que realment demana la nostra col·laboració en un tema puntual, evidentment també ho faríem, que realment fem això. Aquesta és la forma de gestionar, no tant un problema concret, sinó des de la FAP, els àmbits generals, temes d'interès general i la ciutat veïna, els temes del seu àmbit territorial. Funcionament de la federació, com funciona? Teniu una junta, aquesta junta que dèiem que és triada. Primer la junta, llavors m'ho explicava abans d'entrar, primer s'escull la junta i després s'escull els càrrecs electes dintre la junta. Sí, sí, sí. Però el funcionament ordinari de la junta, el dia a dia, com funciona d'una federació com la vostra, amb 21 entitats associades? Bueno, ja explicant-ho exactament com funciona des de la seva elecció, és cert que es presenta en una assemblea general una candidatura. D'entrada això, una candidatura que no és personalista. És a dir, no es presenta un president en una junta, sinó l'associació de veïns que volen formar part del que és la junta directiva. I llavors l'assemblea ho ratifica. I posteriorment
els membres escollits per formar part de la Junta Directiva nombren, consensuen, president, o sigui, secretari, tesorer i president. Realment, a partir d'aquí, ja tenim formada pues, la Junta Directiva, que són aquests quatre càrrecs i els vocals. Pues, llavors, la gestió a partir d'aquí, que cada dues setmanes, en aquest moment cada dues setmanes, pues, ens reunim, es fixa un ordre del dia i hi ha temes molt diversos. I aquest és el funcionament pues, ordinari, a través de... Penseu que la Junta Directiva en aquest moment és molt potent, eh? Perquè evidentment la Junta Directiva de 21, això en federades, en tenim 12 la Junta Directiva. Ja és prou complexa. La meitat de les entitats ja estan representades en la mateixa Junta. Exactament, estan representades, que és la que realment porta el funcionament ordinari de la federació. I a la presa de decisions diàries hi ha acords? És fàcil arribar a acords? O aquesta mateixa diferència de realitats de cada barri motiva que hi hagi sovint discrepàncies en temes concrets? No, tampoc és massa habitual que realment hi hagi grans discrepàncies, més que res pel que et deia abans, perquè realment estem parlant de que la federació toca els temes generals i al tocar temes generals és més difícil arribar a discrepància. Clar, si parléssim d'un punt concret, d'un carrer concret, seria més difícil que barris diferents arribéssim a un punt concret. O si parlem, per exemple, de mobilitat general de la ciutat, és lògic que puguem unificar perfectament criteris. En casos, per exemple, de línies d'autobús que han canviat recorregut, clar, evidentment el de Can Roca potser li interessarà que passi pel seu barri i el de l'altre barri del costat, sí, no. Sí. Sí. En aquests casos, però potser ja s'evita que el de FAP es pronunciï, o si hi ha aquest pronunciament que afecta els barris, llavors és quan hi ha, pot haver algun tipus de discrepància, no? Bueno, precisament m'has tret un tema realment molt, que és molt clar, referent a aquesta concepció que et deia. Efectivament, el tema de mobilitat i en concret la línia d'autobús és un tema complex, perquè realment el que a vegades pot interessar realment en un barri determinat que passi per un cert lloc, potser... Perjudica l'altre. Potser, no que perjudica l'altre, potser afecta en el recorregut, afecta el temps de durada. Clar, si hi ha menys, si triga més una línia a fer això, dona menys servei. Vull dir, és clar, però de totes maneres això, els criteris, diguem, de les línies, evidentment els posa el Departament de Mobilitat de l'Ajuntament. I sí que la FAP pues, en alguna vegada de forma general pot intervindre, però no entrarem per un minut realment en un cas concret d'una línia. Això veïns diran tot el fatal, que són moltes a vegades, poden dir una opinió determinada, potser les altres no, això. Deixi'm preguntar-li pels joves. Quin grau d'implicació hi ha als joves dels barris? Riu, suposo que vol dir que em dirà que malament. El grau d'implicació del jovent en el dia a dia en la gestió de les associacions de veïns, no? Ja no dic de la federació, sinó de les associacions de veïns de cada barri, el jovent s'implica pel que dedueixo, no gaire, no? Aquest és un tema realment un tema pendent realment, eh? Jo diria que no ara, si potser des de fa molts anys, eh? Clar, en un principi, les entitats veïnals ho arcaven tot. Per un exemple, hi havia vocalia de jovent, de joves, a l'això de veïns primordials, com hi havia vocalia també de gent gran, com hi havia vocalia d'esports. Evidentment, això ara no hi és, perquè evidentment però el Consell de Joves té els seus òrgans determinats, com el Consell d'Esportius. Clar, això fa que realment sí que realment complicat, o sigui, captar els joves. Sobretot a les persones, segments molt joves, no? És cert que és una de les deficiències. O sigui, que clar, de moviment veïnal tenim, eh? Realment, i què s'ha de fer perquè vinguin? És la gran pregunta. S'ha de fer festes nocturnes o alguna cosa? No és això. És una gran dificultat que ja m'agradaria tenir la resposta. Jo crec que en principi el que tenim que fer és ser capaços d'informar. O sigui, d'informar de la tasca que fem, que encara que sembli un contrasentit, no és el coneguda que tindria que ser la nostra tasca, perquè fem moltes coses, moltes activitats. Està clar, està clar. I, esclar, si no es difonen adequadament, veiem, no se saben. I en el jovent encara és més difícil. Esclar, una de les coses que realment podia incidir és que augmentéssim la presència en medis socials. Perquè els medis socials explicats
és més fàcil arribar als joves. Des de luego, a nosaltres com a federació, el nostre Facebook l'hem potenciat molt en l'últim 8 o 9 mesos, realment. No sol dedicat als joves, sinó dedicat a tothom, perquè clar, estem parlant de joves. Però realment la participació a les entitats també tindria que ser superior al que és. A vegades potser no som conscients del que implica estar en una federació de veïns i del, com vostè diu, una mica reivindicar aquest paper que gràcies a vostès, a les associacions de veïns, els barris aconsegueixen moltes coses, que a vegades això potser no ens n'adonem i el jovent, pel que veig, menys. No? Sí. Una mica es tractaria de fer consciència de la importància de que la gent estigui a l'associació de veïns i sobretot per reivindicar els interessos dels propis joves. No? Deixi que li pregunti pel tema polític. Moltes vegades, no em rigui, moltes vegades es trilla una associació de veïns de ser de tal, propera a tal partit, tal a tal altre. Això és còmode, això és incòmode? Què en pensa vostè? Fa unes setmanes corria un vídeo per internet d'uns membres d'un partit polític intentant rebentar una assemblea d'una federació, d'una associació de veïns. Què en pensa vostè de la politització, si és que hi està d'acord, d'algunes associacions de veïns? És un tema especialment sensible, però que evidentment jo no comparteixo aquesta opinió. No ho comparteixo perquè, aviam, jo estic a la FAP fa 3 anys, però estic a la Jove Independent Poblenació Esportiva fa 26 anys, fa molts anys, i han passat moltes persones de la Junta per allà. Jo puc assegurar que Poblenació Esportiva mai ha pres cap determinació per motius polítics. Jo ho coneixo, ho afirmo rotundament. Si en altres llocs passa, evidentment, no és el que jo coneixi. És més, aquest no és l'objectiu dels joves, ni de l'objectiu de la federació. Perquè realment, bàsicament, com tenim que funcionar? És ben clar, és ben evident. La federació està composada per la associació de veïns. La associació de veïns té una junta directiva. I evidentment tenen socis i tenen veïns. La meva pregunta és, realment, els veïns o els socis de l'associació de veïns tenen color polític? Tenen un sol color polític? No. Aviam, tots els ciutadans podem tenir color polític relativament, però hi ha molta diversitat, ho diuen les eleccions. Home, si realment són diversos els veïns i són diversos els socis, una associació de veïns no es pot pronunciar. Però la Junta sí que a vegades estan polititzades. Bueno, però cuidado. Això de polititzar és molt discutible. Perquè que un element determinat d'una junta, una persona determinada, pugui ser un partit polític, no vol dir que la decisió que prengui estigui mediatitzada. No, això és evident. No tenim que oblidar que les persones que estem en moviment veïnals són persones molt actives. No som de les persones que es queden a casa. Són persones que lluitem pel bé comú, que lluitem per tot. I per tant, és bastant lògic que algunes d'elles, no totes, però que algunes d'elles estiguin implicades en partits polítics. El que jo sí que afirmo és que, des del meu punt de vista, les decisions que es puguin prendre a dintre, al moviment veïnal i a la federació, en els 3 anys que porto, no estan inspirades per un color polític. Els dos únics presidents, per això sí que han acabat en política activa, o segurament el senyor Martínez també. Podríem deduir que vostè també, a la llarga, també entrarà en política activa o no, ni s'ho ha plantejat mai? Aviam, plantejar-m'ho alguna vegada m'ho he plantejat, perquè no he tingut més d'una oferta política. Abans, i no des que he sigut president, no, però sí relativament recentment, que sóc president, no? Però esclar, jo no he tingut mai cap carrer polític, ni siquiera m'he manifestat mai públicament amb una tendència política. I pensin que en això poden estar ben tranquils, els ciutadans de Terrassa, moviment veïnal, perquè a la meva edat, que tinc 66 anys, si ara que he tingut alguna oferta política, no hi he entrat, no entraré a la política quan tingui 71 d'aquí 4 anys i torni a haver noves eleccions. Per tant, és matemàtic, és segur, de cara a tots els ciutadans, que l'actual, jo com a president, no tinc cap intenció d'entrar a la carrera política. Vostè ens deia que les prioritats han canviat una mica i que ara la prioritat de la Federació de Veïns és molt temes socials, el tema de l'aigua, estan vostès a la taula de l'aigua, el tema de l'atur, la pobresa energètica, les retallades en sanitat. De fet, hem vist en els últims mesos la seva participació activa de l'entitat en el ple municipal, no? Defensant drets socials. Aquest tipus
de política activa, en el sentido de fer política de mejorar la, la ciudad, es pot veure incrementada en los propios meses? ¿Creuen ustedes que como federación tienen un papel a dir en la construcción del día a día de la ciudad? Es que evidentment ho estem demostrant. O sigui, des de que aquesta junta va començar, o sigui, la seva tasca el mes d'abril, el que hem fet és d'una importància realment tremenda. Fixem-nos els eixos bàsics que hem fet en aquest temps. No és el que jo digui, són els fets. Hem participat molt activament a la debat sobre el nou reglament de participació ciutadana. Que hem fet una participació dintre la participació, perquè hem fet tres debats, a part de participar en el Consell Districte, hem fet tres debats propis, oberts a tothom, i hem captat idees. I hem fet la nostra esmena al reglament de participació. Hem participat en el pla de mobilitat, amb una jornada oberta a totes les entitats, que teníem les nostres propostes, les nostres idees, vam escoltar altres propostes i hem presentat proposta per la mobilitat. Evidentment, la taula de l'aigua. La taula de l'aigua és una plataforma cívica, que és una plataforma que no està composada per partits polítics. I nosaltres hi participem activament, no és que hi col·laborem, hi participem. Esclar, i realment per què? Home, la taula de l'aigua el que busca és l'aigua com un bé indispensable, com un bé comú. Simplement, com un bé que ningú tindria que faltar-li. És una defensa d'un bé social. I nosaltres participem. I finalment, el quart eix, que realment jo per mi té una importància tremenda, perquè és la nostra implicació en el que és la passada de la mútua i la pública sanitària. Aviam, en aquest cas, nosaltres col·laborem a dintre la plataforma Defensa Sanitat Pública. I realment, un dels nostres membres, o sigui, participa, no? Esclar, i el que s'ha aconseguit, al marge d'incidir en la política sanitària, referent a la passera de mútua, és una cosa bastant impensable. Que, fixem-se, una decisió aprovada per un ple municipal per unanimitat, en el ple de la setmana passada, s'ha quedat en suspens la passera. Sí, cert. Això no havia passat gaire vegades. Ens queden un parell de minuts, deixem fer almenys un parell de preguntes. Aquesta política activa que fan vostès per defensar els drets socials com a taula de l'aigua i la participació en el ple, que pel que veig es mantindrà, així ho esperem. També vostès en alguna ocasió han demanat referèndums o consultes, per exemple, el tema de la privatització de Temesa, el tema de la privatització de l'aigua. Vostè és partidari de fer moltes decisions importants que afecten els ciutadans que siguin consultades al poble? És que és imprescindible. Perquè, aviam, la meva pregunta és, des que hi ha democràcia, s'ha fet alguna consulta a aquesta ciutat? No. No s'ha fet una consulta sobre cap tema transcendental, quan realment no és que haguem de fer permanentment consultes. Però, clar, en temes clau, seria molt bo obrir a la participació de tots els ciutadans, perquè en aquest cas, si la decisió és equivocada, ens equivoquem els ciutadans, però no és una decisió només de l'equip de govern. Per tant, no és que sempre hi hagi que estar, però evidentment es tindria que fer. Més del que s'ha fet, que no s'ha fet cap. Doncs veiem si ens acostumem a fer consultes, ara que hem començat a fer-ne. I una última cosa, així breument, el tema de l'impost de societats, que hi ha hagut un canvi d'última hora que em sembla que no afectarà tant a les entitats. Està d'acord amb que hi hagi aquesta pressió, aquesta tasca, aquesta feina sobrevinguda a les entitats, com la seva? Com les seves, vaja. Home, està clar que la nova llei de l'impost és injusta. És injusta perquè tracta a les entitats no lucratives, les tracta pràcticament com a societats mercantils. Ja veiem, estem parlant no a les seves veïns, sinó a totes. Ara s'ha moderat una mica perquè han posat el límit de 50.000 euros de moviment, amb el que les entitats més petites, en principi, que les exemptes de l'impost de societats. Però, esclar, hi ha moltes altres coses que es tenen que mirar. No és possible, per posar un exemple, que demanem que les entitats siguem autosuficients i no paguem de subvencions i al mateix temps penalitzar-nos molt amb un impost del 25%. El benefici que podem treure d'activitats per financiar les nostres entitats. Això és tractant-se com a entitat lucrativa quan realment no se'n dona privilegis. No se'ns deixa repercutir a l'IVA.
per exemple. I prou que fan ja dedicant hores i hores a la tasca veïnal. Senyor Ramon Clariana, ho hem de deixar aquí. Haguéssim estat encara estona parlant de barris i de històries veïnals. Moltes gràcies per estar aquí, enhorabona per aquest càrrec que assumeix de moment durant un any. I de veritat, aquest reconeixement a les entitats de barri que són tan imprescindibles, tan necessàries en el dia a dia de la ciutat. Gràcies i fins ben aviat. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobarem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa. Parlarem de cultura popular. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.